El club Villarvic ha fet història al classificar-se per primera vegada per una final de la Copa d'Europa. Així doncs, el club biguetà es veurà les cares amb els millors equips del continent el proper cap de setmana del 20 al 22 d'abril a la ciutat alemanya de Bochum. Sí, és, la veritat és que ha estat un èxit rotund, pogués ser seu primer ja i, bueno, i jugar-la a casa i guanyar-la. Això ja no es pot demanar gaire res més. Ara ja doncs, l'obre cap a Alemanya, a veure què fem. Que l'eliminatòria no era fàcil, l'equip francès especialment és l'actual sotscampió d'Europa l'any passat i els seus jugadors són molt forts, tots ells han quedat campions d'Europa i la veritat és que no ens esperàvem tampoc, encara que sabem que tenim un gran equip, doncs potser demostrar d'aquesta manera amb tanta superioritat que quedaven primers, no? I la veritat és que molt contents pel treball en equip, pel treball de club, que realment ha sigut formidable i això també ens ha ajudat en els jugadors doncs, a agafar una empenta doncs extra poder per poder aconseguir el passe per la final. Aquest cap de setmana el Club Villarvic es convertia en una de les tres seus europees que acollien els partits de classificació per a la final de la Copa d'Europa. L'impecable actuació dels biguetans va fer que fossin el primer equip en classificar-se per a la gran final. Hi havia les tres seus, una era Chartres, França, l'altra era Atenes, Grècia, i l'altra Quibic. I el Vic ha quedat el primer de tots els classificats, o sigui, el millor equip de les tres seus. Amb la qual cosa anem de número 1, perquè el número 1 és el Bochum, que és l'organitzador, però sí que anem com a número 2 nosaltres. La forta aposta feta els darrers anys han donat els seus resultats amb aquesta classificació en la primera participació europea del club. Una classificació que es va poder veure en directe des d'internet, en una prova pilot que es va fer i que va deixar grans dades d'audiència.